Ahir també parlava, senyora presidenta, d'un pla d'infraestructures i jo crec que el manco el vull citar. Dessaladora de Ciutadella, sense cap dubte, relacionada amb aigua i relacionada amb aquest pla, hi ha de ser, hi és. Reconversió de la depuradora de Cala Morell amb una estació de bombeig, ho és, i el conseller ho sap. Depuradores que fan falta en DA i es Mercadal, també. Posar en funcionament una depuradora a Ferreries que per un projecte, jo en sé greu, nefast, que no tenia en compte tots els elements, avui encara no està en funcionament i aboca aigües brutes i fangs a el barranc de Trebaluja, el torrent de Trebaluja, amb conseqüències greus que algú hauria de dir alguna cosa, i no ho dic pel govern, ho dic per la responsabilitat que haurien de tenir alguns, o, per exemple, aprofitar en aquest moment i en aquest context, doncs, connectar la Mesquida i el Mortat, per exemple, en la base, en la depuradora de la base de Sant Isidre. Però això no pot voler dir que ara, perquè no estiguem tant al límit, doncs no tinguem accés a inversions. I amb això sempre reclamam aquesta visió de territorialització, perquè totes les illes puguin fer el seu camí, des del seu model i des de la seva situació, però no estan sent estratègies ofensives. Ofensives de definir un model turístic que no sigui invasiu, destructiu amb el territori, que no sigui agressiu amb els recursos naturals, que aposti pel capital humà, que aposti per la tecnologia. Pla d'equipaments, una darrera consideració. Podria aquí dir la necessitat que el Verge del Toro, no l'he dit abans perquè un altre grup ja l'ha esmentat, hi ha de ser. Hi ha de ser perquè hi és i perquè crec que pot tranquil·litzar els menorquins l'escola d'adults d'Amor, el conservatori de Menorca i aquestes infraestructures hídriques que he dit. I la darrera cosa, crec que els consells insulars hi han de poder participar també en aquesta priorització. I per tant, quan hem parlat del pla d'infraestructures, perquè jo hi vaig anomenar alguna infraestructura que farà aquest govern, que en farà moltes més, i jo espero que amb un millor finançament estatal en facem encara moltes més, evidentment que hi ha moltes infraestructures que s'han fet i que vostè recordava bé i que se faran a Menorca. Ha parlat de les infraestructures hídriques que s'estan plantejant a l'illa de Menorca. Òbviament tenim la famosa dessaladora de Ciutadella, però tenim altres infraestructures, com la depuradora de Daia, que ja està adjudicada, les del Mercadal, que se començaran l'any que ve, tenim la de Ferreries, que se posarà en marxa en uns dies, vostè ho recordava perfectament, i aquesta és una realitat més que objectiva i que seguirem treballant amb aquesta línia.